celebració de la festa de Santa Eulàlia amb una diada castellera. Aquest diumenge 14 de febrer del 2016 a la 1 del migdia, a la plaça de Santa Eulàlia, popularment la plaça de l'Església. Una diada que ha comptat amb la participació de la colla dels castellers de Terrassa i els castellers d'Esparreguera. Us deixem ací 5 cèntims del bon ambient que s'ha viscut durant la diada. Thank you.